aleshores podria parlar amb el senyor Charlie Brook, només li robé un minut. Sap què passa? Que el senyor Charlie Brook està dormint. Ja, dormint i estar aquí con la mus, la festa? És que estava molt deprimit i s'ha pres el vestit per Aleshores puc parlar amb el senyor de la casa? Tampoc hi és. Ja. Jo res, aquesta dona. Miri, és que el seu pare se li ha trencat un os de la pelvis i l'ha hagut de dur. Sí. Pues bien, ¿no? Y con el montón de gente que hay, ha tenido que ir ella, ¿no? Escolti, és que el seu pare viu a Califòrnia, Escolta, sergent, jo crec que està abusant innecessàriament de tota la confiança d'aquesta gent. Si vol continuar amb aquest interrogatori, primer ens ho ha dit què els ha dut aquí. Bé, ara mateix, podria dir-me de qui és el Mercedes que hi ha aparcat a la porta? És el cotxe del meu marit. Señora, ¿cómo se llama su marido? No em contestis, Clara, no estàs obligat a fer-ho. Señora, ¿cómo se llama su marido? Lleonard Borrell. Y podemos saber, por eso, el señor. Protesta! No es un juicio, este señor no es judío tampoco, Dalmau. Cada vez que venimos aquí, siempre lo digo. Bueno, ¿qué ha pasado? Hemos hecho. Hace 9:30 de la noche aproximadamente, en la avenida Tarradellas, un Porsche, color rojo, matrícula española, de aquí. No, al otro costado. Ha colisionado con un Mercedes, un último modelo, bueno, el que tiene en la cabeza, va. No, ara ja sabem que el Mercedes no ha tingut la culpa. El Porsche té un cotxe robat cap a 8:45, directament del magatzem de cotxes. Després, el Porsche ha fugit. Aviam, així vostè el col·locament és per un accident de cotxe, Exacte. Si el senyor Borrell és que és aquí, ens encantaria fer-li alguna pregunta. I si no hi és, al departament de policia li encantaria molt saber on és. Escolta, sergent, no els hi faria res sortir un momentet, sisplau? I el senyor no se faria res. Diu, no sé per què tenim que sortir fora. Perquè la senyora Borrell és clienta meva i li tinc de fer una consulta abans que vostè prossegueixi amb l'interrogatori. Per tant, els meus drets. Un minut, que els hi donem un minut, Vinga, va, no escolti gaire més per fer. Un de nosaltres ha de fer la Leo. Però aquell és tothom és clar. Aquest tio fa res que no hi vol. Vinga, el cotxe. Vinga, va, no li fer la Leo. Vinga, fora, vinga. Au, portem-la. Teu ull. Dius, gent. Menos mal que no se han puesto a bailar otra vez. Bueno, ¿qué? On és el senyor Borrell? En aquesta mateixa habitació, a davant seu, jo sóc Leonard Borrell. Vostè? Sí. Ja, i vostè qui és? La dona. No. Jo he viscut amb el meu marit, en Quim Roman. És que ha hagut de marxar més d'hora cap a casa. Bé, senyor Borrell, ens pot explicar amb pèls i senyals com ha anat l'accident? Els hi faria res, sortir un momentet. Que no, ya está bien, hombre, ni fuera, ni un sitio, que no. Es más, que me quedo a vivir aquí hasta que averiguemos a todos venir a llevar. Aquí 10:47, canvi. Verificar, canvi. Rebut, canvi fora. Bé, resulta que el Porsche l'ha localitzat en un polígon industrial de Sant Cugat. El sospitós està detingut. O sigui que diu que ja podem plegar per aquest aspecte. Bueno,
Lo que queda. Ai, de bo! Senyor. No m'heu de contestar una pregunta més. Avui no cal que no Grau com a grau. Encantat de conèixer-lo. Soc alcalde de la ciutat. Gràcies per venir, Quan et dediques a la política no convé a vegades que se sàpiga que estàs implicat en aquesta mena de coses, ja m'entenen, oi? No, però vostè ni està pas implicat en aquest assumpte. A no ser que hagi estat testimoni. Ho ha estat? No, anem a donar jo que m'hi van més tard. Oh, i tant! Nosaltres no els hem sentit, els 13 dies. No! Que m'imagino que han disparat i van perseguir el cotxe robat. Ya. Esto va a pasar si fuera no fa unos 20 kilómetros de aquí. ¿Está intentando convencer que tiene una capacidad auditiva de 20 kilómetros? Ande, señor Foma, explíqueme. Aquí 10.47, canvi. Revolt, canvi fora. Bé, resulta que els veïns de la zona han alertat de dos tirs de pistola, no t'imagines on. El barri amb l'aventura de Sant Cugat. Casualitat, oi? Que s'han fotut dos cops aquesta nit, ¡Señores! ¿Alguien me puede explicar qué ha pasado con los disparos? Que no hem sentit cap tret de pistola. És que la música era molt alta. ¿Qué se piensan ustedes? ¿Que esto es una broma o que es una ficción o una obra de teatro? Què passa, senyora? Una fiblada! També era robust, No, ja està. He tingut una fiblada, que em va malament per aixecar-me i seure. Ya, bueno, entonces usted que estaba sentada, ¿ha escuchado los disparos? No, si jo estava ballant. ¿Bailando? Mire, señora, usted y todos los demás, les voy a decir algo que se sale completamente de mis competencias policiales. No me creo ni una palabra de lo que me están contando. Sabemos que aquí se han disparado por lo menos 2 tiros. Sabem perfectament que tots vostès, un per un, estan amagant alguna cosa. Claro, ¿qué se están cachoneando de nosotros? ¿Ves? Se toman el pelo por ahí a otro. Somos los policías nosotros, Volem veure el senyor Charlie Brook ara mateix. Y a ver si podemos averiguar qué es lo que ha pasado aquí esta noche. Esto teniendo en cuenta que no nos encontremos a este señor con 2 disparos tirados por ahí. Tienen ustedes 5 segundos para hacer aparecer aquí a este hombre. Arri! Vas a punt! Hola, Charlie! Soc el sergent Dalmau. Ell és el sergent Garcia. Pot explicar exactament què ha passat aquesta nit en aquesta casa? Veja, eren les 6 de la tarda més o menys, quan he arribat de treballar. Hi havia la Mary emprovant-se el vestit per la festa de l'habitació. La cuinera, el seu marit i el seu fill eren a la cuina esperant les ordres de la Mary per començar a preparar el sopar. Jo he passat per la nevera, he agafat una ampolla de camp, 2 copes i he pujat cap a dalt de l'habitació. Truco a la porta, la Mary m'obre, li allargo una copa, li proposo un brindis. Brindem, bevem i ens besem. Anem, bevem i ens besem. I anem, bevem i ens besem. A les 7 de la tarda, més o menys, l'he posseïda com si fos la nit de noces. I amb aquestes, que hem sentit un toc-toc.
La porta s'obre. Un noi jove ens mira de fit a fit. Porta un ganivet a la mà. Diu una cosa que no l'acabem d'entendre. La Mary fa un crit. Jo faig un bot, agafo la pistola que tinc allà a la calaixera, l'apunto. Sap què passa? És que jo en aquell noi no sabia que era el fill de la cuinera i no sabia que el que ens estava demanant era veure si podíem començar a preparar el sopar. Sí que el ganivet que duia era per tallar la manilla. Total, que l'apunto. La Mary crida, se'm dispara la pistola i em forava el lòbul de l'orella. Comença a sortir sang per tot arreu i el vestit de la Mary queda ben tacat de sang. Amb aquestes sentim que arriba un cotxe. Deuen ser els primers convidats. La Mary no pot anar amb aquell vestit tan brut, així és que baixa cap al soterrani, que és on hi tenim una calaixera on hi guarda vestits nous. No troba l'interruptor de la llum. S'entrebanca, rodola cap avall i cau desmaiada al fons del soterrani. Jo baixo de l'habitació buscant a la Mary. Veig la tapa del soterrani oberta i em fa por que entri aquell bailet d'abans. Així és que tanco la porta del soterrani amb clau sense saber que la Mary és allà. Em fa tan mal l'ell que pujo cap a dalt per prendre'm unes aspirines. Però m'equivoco i em foto 4 vàliums. Em començo a marejar, sento veus a baix, els vull cridar perquè busquin a la Mary. Però no em surt cap paraula. Llavors, agafo un paper i començo a escriure una nota, però estic tan marejat que és tot un galimaties i em mentre por que es pensin que m'he volgut suïcidar i que truquin a la policia. Per tant, arrugo la nota, la llenço pel vàter, en el mateix moment en què s'obre la porta a l'habitació i sento que diuen «Què ha passat? Què ha passat?» I abans que els hi pugui explicar què ha passat, caig desmaiat a l'habitació. I aquesta, senyors, és la verdadera història i és tan certa, us ho juro, com que em dic Charlie Brooke. Se la compro. ¿Y sabe por qué se la compro? Porque le ha encantado. No me he creído, por supuesto, ni una palabra. Pero a mí me vale, me ha encantado. Señores, muy buenas noches. Senyor, perdoni les molestes. I cuinis aquesta orella. Ah, senyor Breu. Feliç aniversari a bodes. Però d'un recoll has tret els ous per explicar una història com aquesta. Vai, me fot! Un aplaudiment pel meu marit. Una pregunta interessant. Quina? Què penseu que els ha passat realment a en Charlie i la Mary?